Els companys de Muntanya i Llibertat a punt d'iniciar una nova expedició. Estem a punt d'iniciar una nova expedició avui. Hem dormit aquí, no? I hem dormit a la furgoneta, lo hem fet en plan... Bueno, en el plan tradicional, més tradicional del món, com ho veieu. Els col·legues també són molt tradicionals. Estem donant calor a les pells. Bueno, Raül, a punt d'encarar el refugi Rialp, no? Sí, estem tots preparats aquí per fer la gran ascensió mítica i espectacular. Sí. És una pala de descens molt ben. Estàs parlant del Font Blanca, no? Un pic que dona una mica de por, no? Estic cagat. Bueno, la primera etapa farem nit al refugi Rialp, però abans intentarem fer el pic del Tomasset. Just al Tomàs es deia. Estem entomant la vall de Rialp, arribarem al refugi de Rialp, entomarem cap a la dreta, cap al port del Ciguer i saltarem a l'Estany Blau per enfrontar la canal del Tomasset. ¿Qué tal el refu? Molt bé, és com el de tota la vida, tío. Yo he nacido aquí. Ara ja hem passat a la vessant francesa i aquest és l'Estany Blau. El travessarem i enfocarem una variant per pujar fins a l'aresta nord-oest del pic Tomasset, que és aquest camp. L'aresta nord-oest que ens falta fins a arribar al pic. Segurament per la manca de neu deixarem els esquís aquí i farem aquesta última pujadeta. Què tal, Xus? Ho tenim això, que quasi mitja pujada ja. Estem arribant ja a la piràmide final del pic Tomasset. Res, 10 metres i fem la cima. Tomasset, tio, estem a la França, tio. Bueno, i la baixada. La part més bonica de l'esquí. Bé, el moment més esperat del dia, l'arribada del refu. Què, David? Molt bé, molt bé. A tope, no? Vayas baixades, eh? A tope. Estem ara ja al refugi Rialp i aviat el sopar farà acte de presència. Iniciem amb les primeres llums de l'albada. Un nou repte que és pujar al pic Font Blanca. Són les 7 del matí, encara que sembli migdia per la luminositat de la filmació. Qué loco, y nos Hizo falta mate 3200. esta mañana, ¿viste? Teníamos un mate, No estaba no muy sé caliente porque se gastó la bombona. qué. No teníamos una mierda de agua, ¿viste? Shit! Acabem de fer la Portella Rialp i fixeu-vos tu quina panoràmica
que ens trobem aquí. Veiem aquí rastres de calentament global, com diu el amic Jess, perquè ha plogut sobre la neu a 2.500 metres. Això és estrany, ¿no? ¿Qué está pasando amb el clima, Jesús, tío? Tú que de algún modo trabajaste en la NASA en unas temporadas, ¿no? Nos están impidiendo vivir bien, tío. ¿La hipocresía climática se ha impuesto? ¿O... No, yo pienso que hay gente que nos quiere torturar con su discurso y no nos deja vivir bien y contaminar a gusto. ¿A ti te paga Repsol o qué, tío? Básicamente Repsol pienso que es una compañía que hace cosas muy interesantes, ayuda a la gente. De hecho creo que ha montado una ONG en un pozo extractor de petróleo por ahí en la Amazonía y les ha llevado sandalias. Hostia, qué guay, ¿no? Y bueno, en bañadores inclusive. La gente se bañaba sin bañadores y ahora se baña con bañador. Creo que eso es muy importante. Es bueno, es parte del desarrollo, ¿no? Estem aïllats en un mar de distorsió, unidirecció, alimentats per poderoses institucions, monopoli manipula la informació, arma massiva d'omissió i destrucció. Que crema la ment lentament, filtra ataca en tu El pensament. que parlàvem, canvi climàtic, esquiant sobre pedres a la cota 2.900 en dates de gener, una cosa mai vista. Després diran que el petroli i tots els consorcis que el remenen no són responsables d'un crim contra la humanitat. Pues ja estem aquí dalt, al Pic Font Blanca, un aquí espectacular en tot el Pirineu, els nostres passos. Els baladetes, perquè hi ha els seus entornants, el Pedecorba, el Roca Travessada, el Coma Pedrosa. Estem aïllats en un mar de distorsió, unidirecció, alimentats per poderoses institucions, monopoli manipula la informació, arma massiva d'omissió i destrucció. Cal parlar i no desesperar, la veritat contraatacar, eliminar els riscos neoliberals, la seva falsa objectivitat, aprimis per construir, per legitimar els nostres jutges. Mira, mira, que faig un bote! Un bote, un bote! Bote, bote! No va tornada contra la infobutida.